dies. Avui estem al vídeo número 43, a dia 4 de juny del 2026. I per tant, com sempre, abans de començar, recordar que no pretenc relaxar absolutament ningú i que això només té uns fins d'entreteniment. Per tant, anem a la ruleta, com sempre, a escollir el número del sudoku que farem avui i, com sempre, deixeu als comentaris quin creieu que pot ser el número que sortirà. $797. Aquests serà dels difícils. Bé, som-hi! D'acord, estimats sudokaires, amics meus, anem a començar, com sempre, amb aquest que té pinta de difícil. Comencem per l'1. Ja l'anem a posar on no tocava, que és aquí. El 2. I aquí dalt també. El 3. De moment 3, només aquí. I a l'altre cantó. Mira, ja he borrat el que no era. Hòstia, per això passen aquestes coses de vegades. El 4, ja és aquí, el 5 ja és aquí, el 6, aquí i aquí. El 7, només aquests 3 d'aquí. I el 8, el 8 a tot, 8 a tot. I el 9, aquí i aquí només. D'acord? Bastant bé. Continuem per aquí. 1, 2. 2. I 2, 2. El 3. Escolta, per què n'he posat aquí el 3? 3. D'acord. Què passa? Aquí el 2 no. 3. Ara. Ostres. No sé, al final m'hauria de posar lo de que em marqui les coses d'aquestes de color vermell quan està malament, o quan coincideixen, més bé. El 4 és aquí, el 5 aquí al mig. El 5 també pot anar aquí i aquí. El 6 és aquí, el 7 aquí no, doncs aquí dalt només. I el 8 aquí. I el 9 a tot arreu. Mare meva. D'acord, 3, 9. O 3, 9. Doncs aquí hauria d'anar el 3. Segons el meu criteri i la meva. Si només pot anar aquí, o pot anar aquí, ara anar aquí el 3. Aquí per què no pot anar el 3? Si no hi ha. Clar, si només hi ha un aquí, per què no pot anar aquí? Hòstia, me l'he deixat. O me l'he deixat o no ho he posat. Ostres, doncs ara, clar. Doncs ara és més probable que baixi aquí el 9. Ostres. Ai, mare meva. D'acord, el 2, el 3, aquí dalt, i aquí, d'acord, el 4, 4 aquí, 4 aquí, i ja està, el 5, aquí i aquí, el 6 ja està, el 7 ja està, el 8 a tot, i el 9 també a tot. D'acord, anem per aquí, que hi ha menys possibilitats, per tant alguna cosa podrem fer. 1, d'acord, el 2 a tot. El 3 és aquí, el 4, el 5, que només pot anar aquí al mig. El 6 és aquí, el 7 és aquí, el 8 només pot anar aquí dalt i el 9 és aquí. Per tant, 2, 8. Com que hi ha menys possibilitats de que el 8 baixi aquí, hauria d'anar aquí el 8. Per tant, diria que aquí va el
8 i aquí va el 9. Recordem-ho, a veure si ho podem fer. O sigui, si ho podem fer, si és que al final és així, vull dir. D'acord, 1, per tant, mira, l'1 només pot anar aquí. Home, molt bé, per fi tenim alguna cosa útil. El 2 aquí. El 3. No, només... mira, doncs el 3 només pot anar aquí. Mira, doncs el 9 ha d'anar aquí, perfecte. Doncs ara ni 3 ni 9 aquí. Coi. Ni el 9. D'acord, doncs el 3 ara. O aquí dalt o aquí baix, Ostres, tu. 2, 8, 2, 3... No, de moment diria que no. El 7 sí que només pot anar un d'aquests dos, per tant aquest d'aquí no cal que hi hagi 7. D'acord. Doncs queda 7, un d'aquests dos i un d'aquests dos, d'acord. Continuem per aquí, el 3 ja està, el 4. El 4 el tenim aquí, aquí i aquí. El 5 tot. El 6 ha d'anar només al mig, només aquí el 6 pot anar. Perfecte. Hi ha 6 aquí, no. El 7 només pot anar... No, el 7 només pot anar aquí al mig. Ah, perfecte. Doncs aquest 7 d'aquí fora i per tant el 7 només pot anar aquí. Molt bé. Molt bé. Ah, no hi ha més 7s, d'acord. El 7, el 8 és aquí i el 9... El 9 ha d'anar cap. Perdó, el 9 ha d'anar o aquí. D'acord, doncs aquí va un 5. Perfecte. Doncs aquest 5 fora i aquest 5 d'aquí fora. I per tant queda a tota la columna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. D'acord. Això és un bon avançament, Queda també en aquest requadre el 5, que només pot anar aquí. D'acord. El 8, que només pot anar aquí. D'acord. Doncs aquests punts d'aquí fora. D'acord. Molt bé. Anem millor, Per tant, aquí queda el 2, el 4 i el 9, i el 2, el 4 i el 9. 2, 4, 9, 2, 4, 9, 2, 4, 9. D'acord, doncs l'1 només pot anar aquí, aquí i aquí. El 2... El 2 no pot anar aquí. El 2 aquí sí, el 2 aquí sí i el 2 aquí sí. El 3... No, el 3 no. Ah, no, el 3 és aquí. El 4, perdó. El 4 és aquí. El 4 aquí. I el 4 baix. El 5. El 5 aquí. El 5 aquí. I ja està. El 6 és aquí. El 7. Aquí. I ja està. Ostres. Ah, el 9 no pot anar aquí, que és aquí dalt. Doncs queda aquí el 2 i el 4. I com no pot anar el 2 aquí, doncs només pot anar el 4. El 8, clar, doncs 2 i 4. Au, doncs 4 i 4 fora. El 2 fora d'aquí. I el 2 fora d'aquí. Per tant, queda aquí un 8. Aquests 8 fora. I 8 d'aquí fora. D'acord. Queda solitari un 5. Espera. 6, 5, 4, 5, 6, 7. El 8. 8. I el 9. D'acord, el 9. I el 9, d'acord. El 2 i el 2. Per tant, si el 2 va aquí, l'altre ha d'anar aquí, i si el 2 va aquí, l'altre ha d'anar aquí. Per tant, diria que aquest 9 s'han de borrar. Hi ha d'haver-hi el 2 i l'1 i el 2 i l'1 també.
el 5. Ah, mira, ara que ho dic això, al final sí que anava el 8 aquí. 8 i 9, perfecte. Doncs, com que de moment he endevinat aquells dos, ara... Ara crec com si tingués la veritat absoluta. Al final, el 5 anirà aquí. I ho faré malament, ja veuràs. Però crec que el 5 va aquí. Bé, de moment esperem a tenir-ho tot. Esperem. Continuem per aquí baix. El 2, aquí. No, perdó, aquí no pot anar. Aquí sí i aquí també. El 3, no. 3 sí i 3 sí. Carai, hòstia. El 4 és aquí. El 5 el tenim, el 6 el tenim, el 7 només pot anar aquí. El 8, no, 8 a tot. 8 a tot. I el 9. I el 9 menys al mig pot anar tots aquests. D'acord? 8, 9, 8, 3. 8, 9, 8, 3. 2, 2. El 2 va aquí. El 2 va aquí, seguríssim. Per tant, aquest 2 d'aquí fora. Queda 5, 9, 4, 9, 5, 8, 9, 5, 8, 9. I el 4 va aquí. Home, jo diré que el 4 va aquí perquè també hi ha menys possibilitats que vagi. Per tant, diria que aquí va el 5 i aquí va el 4. Si el 4 va aquí, aquí no pot anar el 4, per tant hauria d'anar aquí. I els 4 no poden anar aquí baix. És a dir, els 4 han d'anar aquí, per tant aquest no pot anar, per tant això és un 4 exacte. Perfecte, doncs aquest fora, molt bé. I què queda? Queda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doncs, d'acord com a la columna, el 8 i el 9 només poden anar aquí. O sigui, en aquests d'aquí, el 8 només pot anar aquí i el 9 aquí. D'aquí pot treure el 8 i el 9. D'aquí el 8 i el 9 i d'aquí el 9. D'acord, això té més sentit. Això té més sentit. En aquesta fila, si va el 5 aquí, hauria d'anar a un d'aquests dos. D'acord? I si el 5 va aquí, hauria d'anar aquí. Ostres, potser va aquí el 5. Ah, clar, potser va aquí el 5 i aquí l'altre. Bé, tenim 3 aquí. El 3 és l'únic, no. El 8, 8, no. De moment massa possibilitats aquí. Tenim un 1. Tenim... Mira, a la columna tenim que només l'1 pot anar aquí, per tant aquests d'aquí fora. D'acord? El 8, aquests, d'acord. D'acord, de moment deixem-ho així, perquè no veig més coses ara mateix. Crec que de moment no ho estic fent malament. I si ho estic fent, doncs no en soc conscient. 1, 2, 3, el 4, aquí, i aquí. Sí, el 4 aquí pot anar a tot arreu. El 5, aquí, i aquí. El 6 és aquí, el 7 és aquí, el 8 ha d'anar aquí al mig. Perdó, el 8 ha d'anar aquí al mig. El 9 ha d'anar aquí dalt i aquí baix. D'acord? 4, 9, 4, 9. Tenint en compte que el 9 només pot anar aquí al mig, aquest d'aquí no pot anar al 9. No, al contrari. O sigui, perdó. Com que el 9 ha d'anar aquí, aquí no pot anar el 9. Per això aquí ha de ser un 4 i això ha de ser un 9.
això, fora. I això, fora els 4. D'acord, aquí tenim un 5 solitari. Tenim aquest 5 fora. I tenim aquest 5 fora, d'acord? I aquí sobre el 9, que no l'havia vist, que estava aquí. D'acord, doncs només aquí queda el 4. Per tant, aquest d'aquí fora. D'acord, queda 2, 3, 2, 3, molt bé. Aquí queda 5, 8, 9, 5, 8, 8, 9, d'acord. D'acord, això té sentit. I per tant aquí ha d'anar el 4, perquè és l'únic que pot anar a tota la de chances, a tot el 4 aquest. I ens queda el 9, només aquí. D'acord, doncs aquest 9 fora. Ostres, no, això al final anirà el 5 aquí. I la meva teoria anirà malament. No, mira. Tenim aquí el 9, que només pot anar en aquesta columna a un lloc, que és aquí. Per tant, el 5 sí que va aquí. Ostres, no m'ho crec que ho estigui fent bé. Ostres, que bé, doncs aquí va l'1. Exacte, doncs aquest 1 fora. I aquest 1 d'aquí fora. Molt bé. Doncs ja que estem aquí, el 2 d'aquí. I aquí l'1. Per tant, aquest i aquí fora l'1 i aquí el 2 fora. Queda un 3. Tots els 3os. Queda els 3os fora, molt bé. 3 d'aquí fora. 3 d'aquí fora també. Que me'ls deixo tu. 5. No hi ha més 5, no. Queda un 2 solitari. Per tant, aquest 2 fora. I aquest 2 fora, per tant, és un 3. Aquest 3 fora, per tant, és un 1. Per tant, aquí va un 3. I ja ho tindria. Mira, aquí hi ha un 5. Per tant, aquí el 5 fora. Queda 8, 9. Aquí queda un... Per aquí he posat el 6 i és aquí. Queda un 8. Per tant, aquí queda un 9 i aquí queda un 8. Doncs 8 i 8 fora. D'acord. Hi ha alguna cosa que està fallant aquí, que és que aquí va un 8. Aquí va un 2. Aquí va un 8. Aquí. D'acord, queda això. D'acord, continuem per aquí. 3, 5, per tant això... Perdona, això aquí. 8, 9, d'acord. Doncs aquí va un 8 i aquí va un 9. Perquè si quedava 8, 9, ja el 9 és aquí, no pot anar aquí. D'acord, tenim aquí un 1, per tant, tot això fora. Queda aquí un 7, per tant, aquest 7 fora, queda un 9. Per tant, aquest 9 fora i 2, 6. Bé. Tenim 1, 1, sí. El 2, no. El 2, no. El 2, sí. I el 2, no. I el 2, no. El 2, sí. D'acord, doncs 2, 6 anirà aquí al mig, ja veuràs tu. No, el 6 no pot anar aquí al mig. Perfecte. El 3, 3, no. I 3, sí. I ja està, no pot anar a un altre lloc. El 4 ha d'anar aquí baix, aquí, obligatòriament. El 5 ha d'anar aquí. El 6 ha d'anar aquí, no, doncs aquí. El 7 ha d'anar aquí al mig, però ha d'anar aquí. El 8 ha d'anar aquí, per tant aquí va un 2, aquí va un 6 i un 2. Ai, ui, que la pifio. Anem a comprovar. Sí. Perfecte. Hem fet 3 teories meves i han funcionat les 3. Estic espantat i sorprès a la vegada. Molt bé, doncs res, gent, amics sudokaires, estimats amants dels sudokus, ens veiem demà. Adéu.